Els 629 migrants ja fa dos dies que es troben a bord de l'Aquarius. Alguns d'ells necessiten tractament mèdic urgent per cremades, hipotèrmia i esgotament. Estan dèbils i esgotats. Entre els 629 hi ha 123 menors sols i 7 embarassades. El govern de Malta es limita a enviar-los menjar, però ni ells ni Itàlia no volen acollir-los. Per això el govern espanyol ofereix el port de València. Que València pueda ser la puerta de entrada para que se acabe el calvario de estas personas. La presidenta del govern balear, Francina Armengol, qualifica la notícia d'excel·lent. Des d'Afers Socials, Fina Santiago ja ha contactat amb el govern espanyol i la Generalitat Valenciana per posar-se a la seva disposició. El batlle de Palma, Toni Noguera, no descarta ser ciutat d'acollida. Obrim les portes a acollir refugiats, com sempre les hem tingudes obertes. Palma és una ciutat solidària i, evidentment, nosaltres com a ciutat volem tenir un factor humà i, sobretot, tenir un factor humà amb el món. Recorda que a la platja de Palma hi ha un alberg preparat per acollir-hi refugiats. N'hi caben una cinquantena. Però, de moment, el port ofert és el de València. Itàlia i Malta ho han aplaudit. El ministre d'Interior italià, Matteo Salvini, canta victòria. Agraeixo a les autoritats espanyoles que hagin acceptat la nostra petició. Per al vaixell, gestionat per Metges Sense Fronteres i SOS Mediterrani, es troba a 700 milles de València. Si finalment hi van, tardaran més de 3 dies a arribar-hi.